Hola, em dic Joctam Moyano i us llegiré el Salm 80, un salm d'Asaf. Pastor d'Israel, escolta, tu que guies Josep com un ramat, tu que habites entre els querubins, resplendeix. Davant d'Efraïm i de Benjamí i de Manassès, desperta el teu poder i vine per a la nostra salvació. O Déu, restaura'ns i fes resplendir la teva faç i serem salvats. Javé, Déu dels exèrcits, fins quan t'encendràs contra la pregària del teu poble? Tu els has alimentat amb el pa de llàgrimes i els has fet beure llàgrimes en gran mesura. Ens has posat entre la brega dels nostres veïns i els nostres enemics se'n riuen. Déu dels exèrcits, restaura'ns i fes resplendir la teva faç i serem salvats. Tu portares una vinya d'Egipte, vas expulsar les nacions i la vas plantar. Li vas esbrossar un lloc al davant i hi va arrelar i va omplir la terra. Les muntanyes foren cobertes amb la seva ombra i les seves branques eren com cedres de Déu. Ella estengué les seves sarments fins al mar i els seus rebrots fins al riu. Com és que has destruït les seves tanques i en cullen tots els que passen pel camí? El porc senglar del bosc la destrossa i la bestiola del camp s'hi alimenta. Déu dels exèrcits, torna, et preguem. Mira des del cel i fixa-t'hi i visita aquesta vinya i el cep que plantà a la teva dreta i el plançó que tu vas enfortir per a tu mateix ha estat cremada en foc, arrasada. Ells pereixen per la reprensió del teu semblant. Que la teva mà sigui sobre l'home de la teva dreta, sobre el fill de l'home que tu vas enfortir per a tu mateix. I nosaltres no ens apartarem de tu, reviva'ns i invocarem el teu nom. Javé, Déu dels exèrcits, restaura'ns, fes resplendir la teva faç i serem salvats.